Hola, soc l'Eli Riudavets, una de les autores d'Avui és demà, el llibre de Pagès Editors que parla sobre la necessitat de repensar el futur i decidir de manera col·lectiva què volem per l'era de la postpandèmia. En el meu capítol, Pitjor que anar a l'Insti era no poder-hi anar, parlem sobre educació i sobre tot allò que durant el confinament es va fer evident que no funcionava en termes educatius. Sobretot, ens centrem en la manera com profes i alumnes van viure i vivim encara l'educació telemàtica, parlarem d'experiències, de vivències, d'anècdotes i de la manera com vam fer front a aquella situació i també sobre tot allò que ens hem adonat que ha de formar part de l'educació del futur. Temes com el sexisme, el sexe, l'afectivitat, les relacions tòxiques, les xarxes socials, l'educació emocional, que sovint queden a fora de l'aula quan fem classe i que ara més que mai ens hem adonat que és dins de l'aula on han de ser cada dia. Només així podrem donar les respostes que els i les joves necessiten.